El càmping de Montblanc ja ha acabat les obres de la coberta de la piscina que va estrenar l'estiu de l'any passat. Aquesta nova estructura retràctil que es va acabar ara per Sant Joan permetrà tancar la piscina i utilitzar-la també en temporada baixa. A més, el càmping i l'Ajuntament estan treballant per signar un conveni per tal que la gent de Montblanc i la Conca de Barberà també pugui utilitzar aquesta piscina del càmping durant l'hivern. Exactamente. Esta piscina es una piscina que hace 2,5 por 25 con una profundidad de 1,10 m. Está preparada para actividades con niños, para hacer el aquagym y muchas cosas. Así que hemos tenido la idea de abrir la Conca de Barberá. Y además, como ahora se puede cubrir, pues estamos trabajando en la mejor fórmula posible con el señor Pep Andreu, el alcalde de Montblanc, para encontrar la fórmula para que la gente de la Conca pueda disfrutar también de nuestras instalaciones. El conveni encara no s'ha signat, però la voluntat de les dues parts és arribar a un acord el més aviat possible i que quan acabi aquesta temporada d'estiu ja es pugui utilitzar com a piscina coberta. De fet, la voluntat del consistori és que quan la temporada d'estiu de la piscina municipal tanqui, es pugui utilitzar ja la piscina coberta, a excepció dels mesos en què el càmping tanca per millorar les instal·lacions de cara a la propera temporada. Encara no hem començat, perquè la veritat és que s'acaba de construir. Ara aquests dies suposo que es deu estar posant a prova. La veritat és que no l'hem visitat. Crec que un dia d'aquests anirem a fer una visita, igual com vam fer l'any passat, amb les noves instal·lacions, i a veure si una de les demandes més amb intensitat que tenim, que és la piscina coberta i climatitzada, doncs a veure si podem fer ús d'aquestes instal·lacions del càmping, i si no, ens tindrem que espavilar i fer una piscina coberta municipal. La nova piscina del càmping de Montblanc es va estrenar l'estiu passat i ja és un dels atractius del càmping, que ara es troba a ple rendiment. De fet, les seves instal·lacions acullen els mesos d'estiu a més de 3.500 persones.